Bé, bon dia, seré molt breu, perquè segur que teniu ganes d'acabar i anar a dinar. I a més, perquè jo poca cosa puc dir, perquè els que hi enteneu sou vosaltres i, evidentment, tots els ponents que han estat aquí. Tot i que, malgrat no entendre gaire del tema, sí que m'hi he relacionat molt directament amb moltes vegades. Jo recordo quan va entrar la llei en vigor, jo era cap de servei en aquesta escola i, per tant, de gestió administrativa, i em tocava tractar aquests temes. Però on veritablement vaig ser conscient de la importància de la prevenció, de la medicina del treball, és quan vaig ser directora de serveis al Departament d'Interior, que de cop em va caure tota aquesta àrea en el cos de Mossos i de Bombers, i realment em va impactar la importància de tots aquests aspectes. És evident que s'hi han d'abocar més recursos, això està clar, sempre s'han d'abocar més recursos, però és evident que en aquest àmbit se n'hi han d'abocar encara més, perquè té una transcendència a la vida de les persones. També s'ha de resoldre el tema que ja he sentit que ho dèieu dels interinatges en aquests àmbits, això segur que ho arreglem en breu. Hi ha una oferta d'ocupació pública en marxa, que per tant convocarem oposicions, però a més hi ha el que se'n diu la consolidació dels llocs de treball dels interins, que seran unes oposicions d'unes determinades característiques que en els propers 3 anys farà que molts interins puguin consolidar el seu lloc de treball i per tant també en aquests àmbits on hi ha un alt índex d'interinatge. Bé, això només era perquè sortíssiu més contents de la sessió, ja que tenim informació. Dit això, i per fer la cloenda, jo crec que és la sisena, ara ho comentàvem amb la Pili, jo crec que és la sisena vegada que vinc o a presentar o a fer la cloenda d'aquesta jornada, per diferents motius, per diferents càrrecs, però per tant, diguéssim, almenys cada any, una vegada a l'any, formo part d'aquest col·lectiu que us dediqueu a aquesta gran tasca, és a dir, de la prevenció, de la medicina, del treball. Però jo diria que aquesta jornada d'aquest any hem anat una mica més enllà del que fem habitualment, perquè jo crec que el que heu volgut és analitzar quin era el futur a curt i a mitjà termini, que bàsicament després d'uns anys de conceptualitzar sobre aquests aspectes, doncs val la pena també analitzar ara cap on hem d'anar. Agraïm molt la vostra presència en aquesta sessió, agraïm molt tota la feina que feu en el dia a dia del vostre treball, ja sigui els comandaments, ja siguin aquells que estan més a la gestió més tècnica i sanitària dels serveis de prevenció, els representants dels treballadors amb la seva funció com a delegats, i tota la gent implicada en aquest àmbit. No he pogut sentir la primera conferència, Vigilància de la salut eficaç, criteris, models i tendències, pel que tinc entès, la primera pregunta que ha fet el ponent és dir quina nota posaríeu, ja us he dit que us havíeu equivocat pel que m'han explicat, que no estàvem tan bé com ens semblava, que tenim molt per fer, que a més s'ha de fer d'una manera molt integral, i sí que he vist una part que he pogut assistir-hi a la part final de la taula redona, agraint molt l'assistència de tots els ponents, els sindicats, que sense ells evidentment no podríem avançar en aquest àmbit, i realment he vist, diguéssim, no només el que queda per fer, sinó sobretot la implicació de tots els que formeu part de tot aquest àmbit. Per tant, gràcies a l'aportació de tots. Jo ja acabo la meva intervenció i crec que és legítim, lògic, i per això l'he fet quedar aquí dalt, perquè s'anava de la taula, fer un reconeixement al Francesc Franzí. Molts de vosaltres el coneixeu molt profundament. Ell l'any 98 se'n va anar a treballar a Funció Pública amb l'encàrrec de posar en marxa tot això, i ho tinc molt clar perquè jo el vaig substituir en el seu lloc de treball quan ell se'n va anar a Funció Pública. Tot el que tenim ara és, entre altres, però gràcies a la gran aportació, la tenacitat i les ganes del Francesc, que va partir de zero. És l'última jornada que ell avui organitza,
no que assisteix, espero que no sigui així, perquè s'ha convertit en un gran expert que, evidentment, ens ha de continuar assessorant, encara que sigui des de fora, però sí que és l'última jornada que organitza, perquè es jubila d'aquí molt pocs mesos, al setembre. I, per tant, jo voldria que aquell aplaudiment que abans us ha reclamat ara tornés a ser per ell i per donar-li les gràcies a tot el que ha fet per la prevenció i per la Generalitat. Podeu anar a dinar. Sí. Ja està.